el debat va ser sobre la participació de l'alumnat específicament, i d'aquell debat no en va sortir allà cap paper concret, sinó que es van anar prenent notes per part de totes les aportacions, a partir de totes les aportacions, i el compromís del Consell de l'Estat és sintetitzar tot allò i passar-nos-ho, naturalment passar-vos-ho, és a dir, que tots en puguem tenir coneixement. Aquest és el resum que jo faria. No sé si la secretària vol aportar alguna cosa i el senyor Prats també. Sí, jo aportaria el que acabes d'exposar, no? Que tenim ara nosaltres el compromís de traslladar aquesta experiència no només a vosaltres com a Consell d'Educació, sinó que el que ens van fer reflexionar era el fet que quan ens trobem a nivell de consells escolars de centre, consells escolars municipals, territorials, inclús el Consell d'Educació de Catalunya, sovint tenim unes dinàmiques i unes maneres d'organitzar el que són les nostres reunions que de vegades disten del que pot semblar convenient per fer participar a totes les persones de la comunitat educativa. Avui, per exemple, tenim amb nosaltres aquí a la sala la representant del Consell Nacional de la Infància i els Adolescents, que li donem la benvinguda, com a tots els altres, i estem molt contents i molt contentes de tenir-te aquí amb nosaltres. I justament esperem que això es pugui anar reproduint, però aquesta trobada que vam fer a Santiago ens va permetre reflexionar sobre això, no? Que el format que avui farem servir per fer aquest plenari és un format ordinari, el que hem fet servir habitualment. I aquestes sessions ens han convidat, que de fet ja ho hem parlat en altres ocasions, però ens han convidat no només a reflexionar, sinó a pensar com ho implementem a nivell dels diferents consells per trencar amb aquestes dinàmiques i fer possible que tots tinguem cabuda i tots puguem participar. Per tant, és un encàrrec que ara entomem i, de fet, com que tindrem nosaltres la nostra pròpia jornada sobre benestar, doncs també d'alguna manera ho haurem de traslladar amb aquesta jornada. I, per tant, haurem de fer una aplicació pràctica del que hem pogut viure aquests dies.